Xerpa, t'assumeix traïdora del seu reinventat perfil. Avui t'he mirat, avui t'he vist. Duies un somrís tan clar, duies un vestit fidel. Tots els silencis que veig s'han encès com pètals al pit. Totes les carícies que tec s'han clavat com espines als dits. I t'he mirat, i t'he vist passar. Encara lluis un somrís clar, ja duus un vestit estripat. Tots els silencis que t'han buscat són ara vida de franc. Totes les carícies que han vessat són espurnes mortes a la mà. T'has fet desig, a la teva ombra vull d'oleir. Cada carícia que amb foc contaré em construeixen lluny de tu enrada. Jo? Et segueixo mirant. En el teu somrís canto el demà. Tots els batecs del teu vol lleuger em tradueixen des de tu en ànima. Intueixes miracles encaixant senyals, línies encantades, claus terrenals. Amb delicadesa files la utopia,
viatges des del niu comptant possibles. Vas néixer fidel al risc i a ell t'aferres, invencible. No, no bufes desitjos, prefereixes caçar-los i el temps et desconeix, ets pura, aturant-lo. 1, 2, 3, 4 cops al cor. És fràgil la innocència, madura la rendició. No són il·lusions de vidre els teus perennes crits. Es revelen dins la terra, dins l'amor, a dalt del cim. 1 gran petita, petita ets, i menys adultes són les teves condicions. Jugues a ser princesa certa en el castell de la pols. I les runes em pesen de tan internes com són. Ja no pago, ja no aposto, per l'últim somni, ja no. Wendy, sospira, recorda el que has lligat, riu, mou-te com la nina que has guardat. Wendy, encén-te, cuida el teu foll creant, no et conformis amb la mentida, no creixis mai. Un dia em van dir Wendy, un dia molt, molt llunyà. El vent ha tancat la finestra i jo em segueixo esperant. Movent-te amb rem menor.